Rodrigo de la baixa que està destacant el holandès, que el tenim a la gespa fins a aquestes fotografies, els companys de la premsa gràfica fent aquesta extra, el plaer de començar aquesta cicladura del Camp Nou. La pilota a les mans, el nostre gespa, i el qual el convidarem de seguida, potser, a fer uns xuts.